Tots a ballar! Molt bé. A veure aquests arbres a punt. Arbres, Lara! Els arbres es muden de roig. Les fulles tremolen. Les fulles tremolen. A veure aquest cric-crec-crac-croc. Cric-crec-crac-croc. Molt bé, ara sí que ho heu dit. Va, tots a ballar. Ara, vent. Al voltant dels arbres, va. El vent les fa caure, les du fins al cor. Van sortir Va, cric-crec-crac-croc. Molt bé, ja podeu tornar al vostre lloc. Vent. Molt bé, mosques preparades. Encara no. Les mosques s'amaguen, Ernest a prop. Flors espantades es tanquen de cop. Cric-crec-crac-croc. Va, flors espantades! Flors espantades, us tanqueu de cop totes les flors. Va, tanqueu-vos. Flors, tanqueu-vos. Molt bé.